Jo crec que venim d'un cicle on, entre altres coses, és un focus de corrupció, o un focus irradiador dels que hem tingut en els darrers 30 anys. El fiscal anticorrupció de Catalunya fa temps que ho recorda, que el 18% del PIB estat espanyol són recursos públics, i per tant ell ho defineix com la corrupció com una gran temptació estructural. No? I la concertació doble público-privada, el sobreendeutament, el rescat públic de negocis privats ha sigut una constant que a més ha hipotecat el futur d'aquest país.